Hola, què tal està? Nosaltres encantats. Per què? Perquè continuem de festa. No es volem perdre ni una festa de la nostra comarca així, en Telesafor. Això què significa? Que continua en marxa el programa La Safor en Festes. I continua en marxa i la pròxima parada és així, on estem ara mateix. És la localitat de Daimús que celebra les seues festes patronals en honor al seu patró, Sant Pere. Tot va començar el passat dia 15 de juny. La veritat és que tots els col·lectius, entitats, associacions de Daimús no es volen perdre l'organització i el disfrute de la festa i per això participen, estan implicats. Com dèiem, tot va començar el passat dia 15 amb el tradicional pregó, perquè què seria una festa patronal sense el seu pregó. I des d'aleshores, la veritat és que ha hagut dies per a tot, activitats per a tots els gustos, per a tots els públics i per a tots i cada un dels membres de la família d'ací de Daimús i pels visitants, perquè estem en una localitat turística que atrau molta gent i molts visitants i turistes aprofiten que estan ací de vacances per a disfrutar de la festa. El dia 15 va començar en el pregó, però anem a centrar-nos en el dia 28 de juny, perquè ells diuen que és un poble xicotet, però valent. Estan parlant de Daimús i qui diu això? Pues els festers i festeres més joves, membres de l'associació Pensat i Fet. Ells han passat de fa molts anys participar en el concurs de dibuix per a la portada del llibre de festa a organitzar la seva pròpia jornada en acomplir 18 anys. I ese dia 28 han tingut les seues activitats. Han tingut la tradicional cercavila amb arreplegada de les festeres, sempre acompanyades de la banda de música, després la missa solemne i també la pólvora, no podia faltar. Així és que disfrutem d'aquest dia dedicat als joves de l'associació Festes i Festeres Pensat i Fet.
Es que sale.
Anem a seguir en el programa d'activitats de les festes de Daimús i la nit dels joves festes i festes va ser llarga, però l'endemà també van participar totes les comissions en les activitats previstes i és que l'endemà se celebrava el dia gran de les festes patronals de Daimús, com és el dia, la festivitat del seu sant, Sant Pere. Com dèiem, ahir van participar tots els membres de les diferents comissions que treballen ben a gust per a que les festes de Daimús se superen any rere any. Moltes activitats al llarg del dia i així estiguen també per a disfrutar i compartir amb tots vostès aquestes activitats. Per exemple, Cercavila, com dèiem, amb representants de totes les comissions que existeixen així a la localitat de Daimús. Després no faltava la missa en honor al Sant Patró, a Sant Pere. La pólvora també va tornar a estar present perquè cada dia la pólvora ha d'estar ben present en totes les festes valencianes i a Sant Daimús encara més. Ja per a vesprada, a última hora, la processó, també en honor al Sant Patró, Sant Pere, amb la participació del grup de danses de Daimús, que va tornar a demostrar que les festes són això, festes, però també és tradició. Les festes són cultura. I també, ja per la nit, s'ho poden imaginar, castell de focs d'artifici de la mà de la pirotècnia Borreda.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
estem al costat de l'Ajuntament de Daimús i clar, si estem en Daimús, estem parlant de les festes, havíem de compartir una estoneta entre acte i acte amb l'alcalde de la localitat, Javier Planes. Javier, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada i gràcies per vindre. Bueno, com està el cos entre acte i acte de festa? Avui s'acaba, avui és el dia dedicat als moros i cristians. És dissabte, com està anant la festa i el cos està aguantant? El cos aguantarà, sobretot esta vesprada, que és el dia gran, que és el quan fem el desfile, en què participen les 9 filaes i cada hi ix a lluir, però perquè lluïsca el poble de Daimús. Bueno, les festes de Daimús, el que dèiem, se celebren ara en unes dates. Bueno, estem escoltant la música, perquè això és passacarrers, no? Perquè es tracta de que ningú s'adorga en casa, que tots sàpiguen que estem de festa, no? Es tracta d'anar ambientant els carrers. Després de la despertar està l'almorzar, i després de l'almorzar cada fila ix pel poble animant els carrers del poble. I que la gent s'assome al carrer. Perquè ara són els moros i cristians, són els protagonistes. Són 9 filaes, veritat? Són 9 filaes, 9 comissions, i elles són les protagonistes. Són els protagonistes de la festa. La setmana passada en honor de Sant Pere i ara són en honor als moros i cristians. Bueno, anava a dir que podeu tocar. Passa la banda, aprofiteu per ambientar la banda, una de les bandes. Bueno, és evident la imatge, Javier, el delata. Vostè és cristià, els creuats. En la sabatilla està el detall. Jo, moltes, soc de la fila dels creuats, una fila que ve del 2005, i enguany tenim l'honor i l'orgull de ser la capitania. Hem fet tot el possible per a fer una capitania bona i que la veritat i que el poble disfrute del que anem a portar-li. El que comentava, que jo crec que no hi ha ninguna associació, ninguna entitat que no participi en les festes de Daimús. Estan tots clavats de cap. Daimús té un teixit associatiu viu, però viu. I la prova va ser el dia Sant Pere, que tots van acompanyar a l'Ajuntament el dia en la professó i en la missa. I avui encara millor, en què eixen tots al carrer. I ja esteu escoltant l'ambient que hi ha en Daimús. Què seria una festa patronal de poble sense música, no? Jo sempre dic que una festa patronal sense coets, sense campanes i sense música, sobretot sense música, no és festa. Javier, ja per últim, com a alcalde, satisfet de les seues festes i a continuar treballant, veritat? Satisfet no, orgullós, satisfet, il·lusionat i, per supost, que a continuar treballant per les festes i per el poble de Daimús. Perfecte, a disfrutar-ho. Moltíssimes gràcies. Nosaltres seguim de festa, així, en la localitat de Daimús. Avui és el dia dedicat als moros i cristians que ja escolten i veuen. Estan fent la cercavila per tots els carrers de la localitat perquè ningú s'oblide que Daimús està de festa. Així és que soni la música. El Sultà és una de les filaes de moros, concretament d'ací de la localitat de Daimús. Els hem trobat ací en el passacarrer, que estan ambientant els carrers en música. Sou el Sultà. Avui és l'últim dia de festa. Com està el cos? Aguanteu? L'últim tampoc. Demà és el recapament del que ha sobrat. Demà encara toca. És la festa forta. I s'aguanta. Com està el cos? Molt bé, carai. Amb ganes de treball i de juerga. De juerga. Bueno, així també la música que no falta. Així coneixem Sauret, company de professió. Escolta, una coseta, però ara no. Ara a disfrutar com a uno més, no? Bueno, així company de professió, excompany i jubilat. El que no sé si puc ser jubilat i moro, però bueno, me ho apanyaré com puga. Ho paga en el que tracta els pous de petroli, que som la fila de rics. La fila de rics. I des de quan està la fila? Des del 2004. 2004. I així la festa va cada any millor, no? Sí, això ha anat a millor. En quin sentit? Anem entrant en edat, cada vegada desfilem més cotxets, però cada vegada mengem i bevem millor. Escolta, què tenen les festes de Daimús, que no me les podem perdre? Les festes de Daimús ja fa anys que estan molt equilibrades. Tenen una setmana de festes patronals on es farten de fer verbenes, provessons, misses i una de moros i cristians que és totalment al revés, la festa d'Alà.
molt de vi, molt de whisky i molt de pernil. Doncs anirem a l'infern. Perfecte. Escolteu, están bien las fiestas de Daimon, ¿no? Muy bien, perfectas. Disfrutándolas hasta el último segundo. Hasta el último segundo, y más porque no se puede, sino todavía más. Hasta, ni hay que lluir el banderí, ¿no? Arriba una mequeta que le ve la cara, ni hay que lluir el banderí. No. Está bien que sí. Sí. Perfecto. Bueno, gracias, continúo disfrutando. De la festa. Bueno, tenim així a la música, esta és la vostra banda, no? Sí. Bueno, sí. Pues, de Daimús, perfecte. Ara està el president. El president. El president. Tenim així el president, amagaet. Molt bona vesprada. Va. La música no pot faltar en les festes, veritat? A veure, sí, i més en moros que... I més si són festes de moro, és lo principal que hi ha. Si no hi haguera música, no hi hauria festa, està clar. I així, Daimús, vos toca treballar tots els dies, tocar tots els dies? Sí, tot els 4 dies, estem en la comparsa aquesta de l'Ulfa i hem estat els 4 dies. Bueno, vam fer el dia 6 un concert i a partir d'ahir, pues, els 3 dies següents. Perfecte. Molt bé, ja li deixem que continuï la música. Gràcies. Bueno, ja veuen, sense música no hi ha festa, ja sent Daimús, hi ha bona música. Templaris. De Daimús, que no se te olvide que estem en Daimús. Perfecte, Daimús. Escolta, ara esteu a l'entrada informal. Sí. No té res que veure la d'esta nit. Això és disfrutar-ho per libre. Això és viure el segon a segon. Això s'ha de viure segon a segon perquè ho tenim una vegada l'any, però és la millor festa del poble. Fa molta calor, però això s'aguanta bé en festa i bevent una miqueta. Home, emburré tenyim, ho aguanté, si no malament.
I un parell de casalles ja, al puesto. I el traje d'esta vespre ja preparat? De pensar, estic marejant-me i tot, la calor que tenim que agarrar, saps? Però bé, bueno, abat. Com el diuen? A mi Hortolà, som Hortolà. Bueno, Hortolà, a continuar disfrutant les festes i d'estar entrada informal. Moltes gràcies, de veres, vinga. Una salutació a tot el món, vinga, estarà. Disfrutem de l'entrada informal. Bueno, continuem, així està la fila Almogaves, que la veritat és que també està disfrutant de la festa. Escolteu, l'entrada informal, es tracta de disfrutar, no? Hombre, esta vespre és el més. Ja és en els trajes de gala i tot el que toca. Però ara és més, per la temperatura que està fent, ara és més còmode, no? Ara és fatal. I ho he estat dient, pegamos un dia, però esperem que a la vespre refresca una miqueta. Escolteu, dis-me. Grup de Dolçaina, la festa Dolçaina i Tabalde d'Aibús mos acompanya. Heu voltat per la música de la Dolçaina i el Tabal, no? Nosaltres patrocinem molt la Dolçaina i el Tabal. Estàs fent de cap d'esquadra? Jo sóc el cap d'esquadra. Mostra-mos com ho fas. Endavant, a veure com ho fa un bon cap d'esquadra. Molta il·lusió, sobretot molta il·lusió. A disfrutar, endavant. Filars creuats, capitania cristiana enguany, i així estem amb el capità cristià de les festes de Mous i Cristians de Daimús. Molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Juan Seguí era el teu nom? Sí, senyor, Juan Seguí. Escolta, capità, però de moment ara relaxat, perquè això és un acte informal, no? Claro, això és un acte informal ara, per alegrar un poc la festa, i ara tenim un acte en què fem una pequeña mascletaeta i a dinar a tots. I escolta, una ganes que arribi esta vesprada, serà un moment molt especial. No fa molta calor, el traje és pesat, però ganes... Una volta que fiquen el traje dins, la festa està dins, i la sang el bull, ja ho vius, i per molta calor que faig, te ho disfrutes. Ja que estàs ahí. Encara queda molt, unes hores per aquest moment, així és que, Juan, gràcies, i a continuar disfrutant de la festa. Gràcies a vosaltres. Seguim amb l'entrada informal de Moros i Cristians de Daimús. Estem així ja per a finalitzar la part del matí de la festa de Moros i Cristians i, clar, no havia de posar el punt final d'una altra manera que no fora amb pólvora. I així en la comarca de la Safor, quan parlem de pólvora, es ve al cap a tots pirotècnia Borredà. I així estem
amb Vicent Borredà, que és el responsable d'aquesta gran família de la Pirotècnia. Vicent, molt bona vesprada. Bona vesprada. Escolta, bueno, encara que ara des d'una altra part, des de veient els bous de fora de la barrera, com aquí que diu, però la pólvora Borredà continua estant pràcticament en tots els pobles que estan de festa, no? Sí, quasi tots. No diguem, n'hi ha de dir la veritat. Sí. En Matos, en el que és la Safor i part de fora, també anem a molts puestos i entonces, pues això. I ara heu muntat així la mascleta que sí, posa, tanca el matí així en Daimús i això és glòria, no? Sí, la sí. Mascleta. Pues sí, ara va la mascleta aquesta i a la nit fa un bombardió de color sí. Per quan acabi el desfile de moros. Continues disfrutant jo en sí. El soroll de la pólvora. A mi m'agrada molt i tota la vida no he fet altra faena. Sí. Perfecte. Bueno, Vicent, un plaer compartir aquests moments amb tu sí. I a disfrutar de la festa. Moltes gràcies a vosaltres. Així és que disfrutem d'aquesta mascletà de la mà de la Pirotècnia Borredà. La localitat de Demús perquè ha arribat el moment de la desfilada oficial de les filades cristianes i mores. De moment veiem que estan arribant cadascuna de les filades, crec que és l'última, amb la seva banda de música que està fent el recorregut invers al que és el trajecte de la desfilada. I una vegada estiguin totes així, ja es començarà la desfilada, aquesta entrada oficial de moros i cristians de la localitat de Daimús. Així veiem, bueno, anem a per així perquè volem preguntar com està la gent, si té ganes que comenci la desfilada. Així veiem, per exemple, la fila Almogaves. Hola, molt bona vesprada. Hola. Escolteu, esteu així esperant perquè ja està el compte enrere, no?, de la desfilada. Sí, ja estem ahí a punt. Escolta, ganes de que arribi el moment, perquè suposo que serà un moment especial, no? Pues sí, amb molta il·lusió, amb moltes ganes i, en fi, a la marxa. Cap d'esquadra? Sí. Això sempre se diu que cap d'esquadra s'ha de nàixer, perquè no tot el món val per ser un cap d'esquadra, no?
Pues sí, tú ho has dit, és així, no? Sí. Escolta, veient que si n'hi ha molt de cotxe, ve molta gent, els morts cristians de Daimús. Sí, sí, s'ompli, eh? El poblet és xicotè, però té nom anar. Bueno, perfecte, doncs anem a disfrutar la desfilada. Esperem una miqueta i a començar, gràcies. Molt bé, a vosaltres. I ara anem a preguntar a aquestes xicones que són de la fila almoràvides, veritat? Sí. Bueno, escolteu, que ja està compte enrere, que ara estan arribant les bandes, no sé si falta, no faltarà molt. Veiem el traje. El traje pesa, dona calor o què? Un poquet de calor, però jo trobo que avui ja no és el traje, avui ja és la temperatura que tenim en general, però molt bé, carrega gust no pesa, que diuen. Això ara va dir, però es fa gust, no?, perquè teniu ganes de que arribi este moment? Sí, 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 todo el año nos estamos esperando. Bueno, hay mucha gente que está esperando también porque la localidad está llena de gente esperando ver la desfilada. Siempre nos pasa y cada año viene más gente. Bueno, esto pues... nos gusta, nos alegramos muchísimo. Una pena que avui s'acaba les festes, sí, no? Sí, avui ja s'acaba tot. Molta pena, però bueno, ara preparar-les de l'any que ve. El dia és llarg, encara queda. Sí, encara queda, la veritat que sí. Gràcies. A vosaltres. Seguim així en este punt de concentració perquè encara estan arribant les filades de les seues bandes en el sentit invers de la desfilada per a que comence. I així veiem el sultà, la fila. Escolteu, ara toca anar de guapo, no? De bonito. Sí, però per sort, este és el traje de luxe que tenim en propietat, que el vam triar a postes fresquet, perquè ja sabem en quines dates desfilem. Això és anar per davant, no? Més o menys. El que va que enguany hem estrenat la faixa i jo he tingut el primer accident. En plena plaça m'han tingut que tirar fora el desfile perquè m'ha caigut. Però ara la porta és ben apretada? Ara la porta enganxada on toca. Escolteu, ganes de que arribi la desfilada perquè és un moment especial, no? Exactament. De lluir-se i de que la gent disfrute. Exactament. Estem esperant tot l'any a aquests moments i entonces és encantador. El temps pareix que està respetant-nos, sí. I és el que pareix que anem a fer, a disfrutar del moment. Sí. I sobretot disfrutar del moment, i més quan sabem que la festa ja està en la recta final i és disfrutar fins a l'últim segon. És una pena que dure dos dies, tindria que durar un mes, però sí, però mira, tot aplega al final i avui s'acaba i ja està bé. Però una pregunta, que diu que durarà un mes aguantaria el cos? Un mes més o menys. Hasta ahí. Bueno. Més menys que més. Moltes gràcies, a disfrutar de la festa. A vosaltres, gràcies a vosaltres, gràcies. Bueno, estem així continuant en el punt d'eixida de la desfilada dels bandos moros i cristians i estem amb la persona que presidís la fila que obrirà les portes de la desfilada. És la fila Ali Benalà. Javi, mira, l'americà, que el diuen, no? Sí. Bueno, capità d'esta fila, que l'any passat vau ser capitania, veritat? Sí. L'any passat vam tindre capitania i enguany és un any important per nosaltres perquè complim els 25 anys. 25 anys, i quin seria el balanç d'estos 25 anys de la fila? Molta experiència, moltes coses viscutes entre els amics, una quadrilla d'amics, algo impensable en un poble sense cultura de festa de moros i cristians, 10 anys i 5 a soles, i bueno, 15 anys després d'eixir 10 anys de soles, crec que fem un desfile que està molt bé. Si ho aguantar 25 anys, això vol dir que hi ha per a filar per a molts més anys. Sí, de fet ja hi són fills amb nosaltres i crec que això és el que al final interessa i costa en un poble, no? Quan vaig a pobles com per exemple Muro, que veig tres generacions, home, això és perquè portem més de 100 anys fent festa, per tant, és molt difícil, perquè no tenim aquesta cultura, però bueno, estem implantant-la a poc i esperem aconseguir-ho. Escolta, el traje espectacular. És repetiu cada any o l'estreneu en guany? No, este any sempre ens ha vestit roperia Chimo. Uh-huh. Estem molt agraïts en aquesta empresa i en guany pues, hem volgut que portarem un traje a consonància als anys que portem vestim-nos i celebrant el 25 aniversari, clar. L'aniversari s'ho val, no? Sí, jo crec que no es podria fer sense que aquesta gent s'involucrara. La desfilada de Bosque és espectacle, la veritat que l'espectacle està assegurat. Javi, moltes gràcies i això sembla que ja va començar, si no res. Enhorabona i moltes gràcies per atendre'ns. Vale, a vosaltres. Està a punt de començar la desfilada, la entrada de moros i cristians d'ací, de la localitat de Daimús, a disfrutar. Pues así, la veritat és que els carrers per on van la desfilada, l'entrada dels bàndols moro i cristian, està replet, està de gom a gom, perquè ningú vol perdre's aquest gran espectacle. Per exemple, aquest senyor,
Bona vesprada. Vostè és de Daimús o no? No, no. Som del Ràfol de Salem i estem estiuant a la platja de Daimús. Ah, aleshores, això no s'ho perdrà ningun any. Ve tots els anys a veure l'entrada o quan pot? Normalment sí, normalment sí. Ja fa uns quants anys que estem així. És tot un espectacle. Sí, no, està molt bé, sí. Vostè és més del bàndol moro o cristià? Si tinguera que triar... En música moro. Bona. Perfecte, gràcies. De res. Bueno, seguim perquè, com dèiem, n'hi ha molta gent per ací darrere. Anem cap darrere a veure si algú vol parlar. Mira, esta senyora mateixa, que la tenim a tiro. Bona vesprada. Vostè és de Daimús o de fora? No, de Muro del Coll. I, però està vivint ací, estiu ací? Tenim un apartament a la playa. Ah. I venim contínuament ací, de compres, de passeo, uh-huh. I ara venim a veure les festes, que són molt xules. Però és la primera, o sigui, no és la primera vegada que ve? Hem vist ja fa almenys 7 o 8 anys que venim... Uh-huh. Diàriament, no, però quan fan les festes, sí. I repetirà, perquè això val la pena, no? Sí, és un espectacle, sí, sí. Que dona gust i damunt la música acompanya, això és un espectacle. A més, venim també d'unes bones festes, Muro del Coll, que entonces allí també són, volem comparar, però les dues són fabuloses. Qui s'hi anirà guanyant? No t'ho dic, vale, que si no se'n despatxaran. Escolta, però si tinguera vostè que triar entre bàndol moro cristià, per quin es decantaria vostè? A veure, la banda moro és més xula. El cristià la és música... més seriet, però jo la moro. La moro és més cerimoniosa, no? Sí, més alegre, més alegre, més moviguda. Bueno, pues, a disfrutar de l'espectacle. Gràcies, moltes gràcies. Gràcies. Vale. Seguim amb tota la gent que està sí, disfrutant de l'espectacle, de l'entrada dels moros i cristians d'ací, de la localitat de Daimús. I ací tenim aquest senyor que diu que és d'Almoines, però viu ací, m'ha dit. Fa 40 no sé quants anys. O sigui, que ja és més d'ací que d'allà, no? Soc del Moine. Aleshores, vostè no es perd mai aquesta entrada de moros i cristians? Impossible. Impossible perquè és un espectacle. I m'encanta la música festera i m'encanta tot. I, bueno, del resto de la festa de Daimús també a disfrutar. Sí, a tot. I una cosa, si tinguera que triar vostè entre moro o cristià, què? Jo soc moro. De tota la vida? De professió. Sí, què vol dir això? Un dia te'n contaré, davant de la tele. Mira, un altre programa. Gràcies. Bueno, i ací tenim aquesta, per exemple. Vostè és d'ací de Daimús? Sí, sí, soc de Daimús. Tant, no es perd mai aquest espectacle de l'entrada, no? No, m'agrada molt, moreu. Més mora o cristiana? Cristiana. Bueno, i del resto de festes, suposo que també haurà disfrutat bona cosa. També, som molt festera. Molt bé, gràcies. Ja està en marxa la desfilada de moros i cristians, la gran entrada, i així la gent està esperant el moment. Tu és d'ací de Daimús o de fora? De Gandia. De Gandia. I ves tots els anys a veure l'entrada? Sí, perquè veig que hi ha la platja. Ah, perfecte. Això. Entonces, les festes de Daimús diuen que són de les millors. Crec que sí. Les milloretes. Escolta, i això dels moros i cristians, la veritat és que és tot un espectacle, no t'ho perds, però si tingueres que triar entre mora o cristiana, el bàndol, què? On t'apuntaries? Crec que els moros. Moros. Crec. Pense. De moment a disfrutar, que ja estan ahí. Escolta, tu eres de Daimús o no? Jo de Daimús. Daimús. Entonces tu ves vius la festa a tope. La festa a tope, a tope. I mora o cristiana? Moro. Gràcies. Bueno, seguim. Tu eres de Daimús o no? Daimús. I no te'n perdràs ninguna entrada ningun any, no? Ninguna. Això està a tope de gent. No es pot aparcar, no cap ni un cotxe. La gent no es vol perdre la festa de Daimús. Que va, que va. És el millor que n'hi ha. Bueno, esta senyora, ¿vostè és de Daimús? Hola, buenas tardes. Sí, buenas claro, tardes. De Daimús. Per tant, no es perd la festa... Ui, tot anys, sí, però a primera plana. Perquè això és un espectacle i molta la gent que ve a Daimús a veure l'entrada. Sí, sí que venen, sí. Està prou bé. Molt bé. A disfrutar, que ja estan ahí. Gràcies. Amb percussió de metall i dolçaina arranca la desfilada. Amb aquesta banda s'encapçala la desfilada de moros i cristians que ja comença a ser la localitat de Daimús. Recordem que és la fila Ali Ben Alà, la que obri les portes de la desfilada i que complís el seu 25 aniversari. Si és que amb aquesta percussió comença la desfilada de moros i cristians de Daimús.
ambaixadora, capità i favorita. Són les tres imatges protagonistes d'aquesta entrada espectacular dels Moros i Cristians de la localitat de Daimús. Anem per ordre. Tinc la Xulla, ambaixadora, Maria Jesús Seguí. Molt bona vesprada, Maria Jesús. Molt bona vesprada. Bueno, ja vol bona nit, no? A estes horetes ja. Bona nit, molt bé, sí. Bueno, i tenim el capità. L'hem entrevistat aquest matí, però anava pues, per casa, no? Però ara ja va en tot el traje com toca. Jesús, Juan, perdó, Juan Seguí, bona vesprada. Bona vesprada a tots. I clar, la favorita, i tu queda en casa, la favorita tenim Carla Seguí. Carla, bona nit. Bona nit a tots. Ha arribat el moment ja, esperat, suposa que nervis o no? Molta gana, molta il·lusió i esperem que tot isca com... que tot isca bé. Com toca, com no? Com toca. Nervis n'hi ha alguns o no? Molts, però estem molt contents. Juan, ha arribat el moment. Bueno, així tenim la carrossa en la que lluireu de valent en l'entrada. És un moment molt especial, no, Juan? Sí, per nosaltres sobretot, perquè clar, estem tot l'any treballant i volem que disca tot molt bé. I estem preocupant que morisca, claro. Això anava a preguntar, treballant tot l'any perquè la capitania no és qualsevol cosa. No, tens que treballar molt per poder una bona festa, els senyors. Bueno, com a favorita, també un moment especial que vas a viure, t'has preparat a consciència, no? Un orgull per mi d'on eixir en els meus pares, és una satisfacció. Que tot queda en casa, família completa, no? Encara més emotiu el moment, no? Exactament, de tot acabo en casa. A part d'això, el meu fill, i sent la comparsa de contrabandistes, també, és a dir, que tota la família en la festa. O sigui que això de Moros i Cristians ho porteu en les venes. En les venes, molt bé. Perfecte, bueno, no vos molestem més, s'heu de preparar per a lluir de valent en aquesta carrossa i a seguir disfrutant de la festa, gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies per haver vingut, gràcies.
I arriba el moment de posar el punt final a les festes de Daimús, en moros i cristians, a les festes patronals, en honor a Sant Pere. I que millor manera que fer-ho amb un castell de focs artificials. Ja s'ha acabat la desfilada, la festa continua en cadascuna de les càbiles. Posem el punt final a este programa, a la Saforen Festes, dedicat a les festes de Daimús, en honor a Sant Pere. Fins la pròxima.